Llegim o què? Esteu escoltant Llegim o què? Un programa sobre llibres de Ràdio Castellterçol. I ara mateix donem pas a la secció sobre àlbums il·lustrats que periòdicament ens presenta la Montse Torrents. Tenim els estudis de l'emissora. Jo sóc Pilar Gili, al control de so tenim en Dani Autonell i a la gravació de vídeo en Jim Tersol. Ho dic bé, gravació de vídeo, perquè en breu penjarem en el canal de YouTube de Llegim o què el vídeo d'aquesta secció. Perquè quan parlem d'àlbums il·lustrats, com a complement de les explicacions que ens dona la Montse Torrents, doncs va bé tenir les imatges a mà també, si voleu veure'l i consultar-les. Montse Torrents, què tal? Hola, Pilar. Doncs molt bé, aquí de tornada de les vacances, una mica agafant el ritme, però bé, contents de poder tornar i d'oferir aquesta secció d'àlbums il·lustrats. Costa una mica, Sí. Això del ritme. Costa. Bueno, mica en mica. Ets la primera de les col·laboradores del programa que s'incorpora, perquè tots els altres col·laboradors m'han dit esperem octubre, millor l'octubre. Clar. Estan escalfant motors. Costa una mica. Valenta. Sí, s'ha d'agafar per les banyes, això, el bou, Sí. Molt bé. De tota manera, he vist que has tingut un estiu molt actiu. Perquè t'hi vist... Això com ho saps, Pilar? Home, perquè tens aquesta activitat complementària a la de professional de logopeda, que tens la teva vessant artística expressada a lletres i fils. Sí. I que se't pot veure molt bé. És que amb les xarxes nosaltres mateixos se'ns acaba... delatem. Sí, totalment. Això que moltes vegades faig és un consell allò de que clar, no posis la foto d'aquests al Montseny per dir quan hi siguis, sinó ja quan ja has tornat a casa. I això ho compleixo, Sí. Però sí, ho faig. No guardo gaire les formes i la seguretat en aquest sentit, però no sóc l'única. No. Bueno, a més, a veure, he vist que feies tallers, que també va bé doncs, de fer-ne promoció i tant. I també t'he vist a fires i... Sí, tens raó que Déu-n'hi-do que no he parat en tot l'estiu, Homenatge a la llana. Sí, això és un tema... La Montse amb la llana fa meravelles. Sí, això un dia ja en parlarem, perquè la llana de l'ovella ripollesa que tenim aquí a la nostra comarca i que es tracta com un residu, no té per què ser així. Pot tenir un aprofitament. Però ja entraríem en un tema que és llarg de desenvolupar i és molt maco, però potser un altre dia. Un altre dia ho tractem. Avui estem per parlar d'àlbums il·lustrats, d'aquesta col·lecció que té la Montse Torrents, i on ja no arriba la col·lecció, doncs té unes llibreries de primera mà aquí a consulta, tenim unes biblioteques fantàstiques. O sigui que sempre ens porta alguna cosa nova. Sí, Què no ens portes s'acaba. avui? A veure. Doncs avui es porta un llibre molt bonic, com sempre, Però aquest cop, abans de dir-vos el títol, m'agradaria començar proposant un exercici de visualització. Mare meva. Ja ho sé que no m'he equivocat de secció, Ja sé que no és de ioga ni de relaxació, però per situar-nos bé en el tema que ens planteja el llibre, m'agradaria poder fer aquest exercici. Et sembla bé? Em sembla. Doncs mira, m'agradaria que ens creéssim al nostre cap la imatge d'un riu. Un riu d'alta muntanya, on l'aigua va baixant fresca, lleugera, va fluint cap avall, i podem observar com n'és de neta, sentir el soroll del corrent baixant, fixar-nos en que hi ha trams del terreny que són més plans i allà l'aigua queda quieta i amansida i podem veure fins i tot les pedres del fons. Però a vegades arriba un tram on hi ha més desnivell i l'aigua comença a agafar més velocitat. Ja la veig. Que sí? Cau en petits ràpids, ensopega amb les pedres i forma remolins i avança més a borbollons. Més avall, un altre cop s'amanseix. Sí? Ho tenim tots al cap? Sí. Espero que els nostres oients també estiguin fent aquest exercici. I no s'hagin adormit, No. Perquè ara els diré el títol del llibre d'avui. El llibre es diu Parlo com el riu. Com serà, doncs, aquesta manera de parlar com el riu?
Doncs suposo que a vegades pausada i altres a borbollons, que es diu, Exactament. no? Entrebancada, potser. Exactament. Doncs així és com parla el nen protagonista del llibre d'avui. De vegades les paraules li surten fàcils i amb fluïdesa, però de vegades, quan té un mal dia, se li encallen i li costa de fer-les sortir. I és que aquest nen té una dificultat de parla, comunament coneguda com a tartamudesa o quequesa. Tècnicament és una disfèmia, i és un trastorn que afecta entre un 2 i 3% de la població i que fa molt la guitza, sobretot quan ets un nen i no vols ser diferent dels altres. Perquè, a més, a vegades se te'n riuen, t'imiten... Sí. Doncs en aquest llibre s'aborda aquesta dificultat amb molta sensibilitat i poesia. S'enfoca sobretot en les emocions i sentiments d'aquest nen que surt de l'escola un dia trist i enfadat perquè justament havia de parlar davant de tots i ha tingut un mal dia per parlar. El seu pare, que l'està esperant a fora, el veu sortir amoïnat i el porta a fer un passeig pel riu. Allà, en silenci, pare i fill, i nosaltres els lectors, compartim un moment d'intimitat on podrem conèixer les emocions d'aquest nen, les seves pors, la seva impotència, i també juntament amb ell farem una descoberta que veurem com el reconforta i el farà mirar de manera diferent allò que li passa. Perquè observant el vaivé de l'aigua d'aquest riu, se n'adonarà que la seva parla també fa com aquest riu, tan bonic, que de vegades flueix ràpid i de vegades s'encalla com ell mateix. L'autor del llibre, en Jordan Scott, sap de què parla, perquè ell també pateix aquesta dificultat. Podem dir que és una mica autobiogràfic, realment, aquest text. En Jordan és un poeta canadenc, reconegut i premiat al seu país, que viu a l'illa de Vancouver amb la seva dona i els seus fills, família. I ell té nombroses publicacions de poesia per a adults. Aquest és el seu primer àlbum adreçat a nens. I, com dèiem, un text autobiogràfic, perquè ell també va passar per aquesta mateixa experiència i va ser en un passeig també amb el seu pare pel riu, com passa en el conte, on va tenir aquesta revelació que el va ajudar a mirar el seu trastorn des d'una altra perspectiva i a iniciar aquest camí tan important de l'acceptació de ser diferent. De fet, al final del conte, ell mateix fa una nota autobiogràfica i acaba amb un fragment que seria bo de poder llegir. Perfecte. Que diu: tartamudejar em fa sentir profundament connectat i profundament sol. És terriblement bonic. A vegades voldria parlar amb desenvoltura, amb gràcia, amb elegància, i que les paraules fluïssin amb suavitat. Però aleshores no seria jo. Jo parlo com el riu. Així que en aquest conte ens porta l'autor de la mà amb aquest nen del camí de la seva pròpia història i experiència amb aquesta dificultat de la tartamudesa i amb com, fixant-se en la natura i en el riu, va començar a acceptar aquesta dificultat, aquest trastorn. Que bonic. Una vegada més la natura ens salva, Exactament. Ens ajuda molt. Exactament. Has dit que era poeta. És poeta, és canadenc. Curiós, no? I és autor de poesia. I en el text es reflecteix molt aquest fet, perquè és un text molt depurat i molt poètic. Però no només el text, perquè aquí les il·lustracions acompanyen aquest text magníficament i no sé a tu què et semblen, però jo les trobo també d'una poesia i d'una sensibilitat magnífica. L'autor d'aquestes il·lustracions és jove, és un jove autor, Sidney Smith, també fincat a Canadà, però és escocès,
de naixement, sí, d'origen, i ell diu que no podria fer altra cosa que il·lustrar àlbums. És la feina que li surt de dins i és la seva vocació. I ell utilitza la tècnica de l'aquarel·la, que per aquest text va com anell al dit, perquè són traços amb molt moviment, amb molta llum. Fixa't també que les figures no tenen límits, no estan delimitades. Tampoc perfilades, Exacte. Que això pot tenir diferents interpretacions. Per una banda, podríem dir que potser no, els límits els posem nosaltres, sí? En les coses, qui els posa els límits. Sí? Això per una banda. O potser també vol reflectir, perquè també part de que les figures són com fluïdes i desdibuixades, moltes vegades els rostres no tenen trets, no tenen ulls, no tenen boca, i potser també pot reflectir que l'important per a aquest nen no són les formes externes, sinó els sons, les veus, altres coses al món interior, i no tant l'aparença exterior de les coses ni de les persones. Doncs per mi, pràcticament, fixa't que hi ha pàgines que realment semblen com quadres. És un estil molt pictòric, traços molt lliures, molt lleugers, molts jocs d'ombres i llums. I penso que això, que tenen un simbolisme i una energia com molt poètica i que acompanyen realment molt bé aquest text també tan poètic i tan emotiu d'en Jordan Scott. Mira, aquí es veu molt bé allò que deies, no? Que la fisonomia està molt poc detallada. Sí, sí. Perquè és més important el que suggereix, la posició, aquesta vida interior que denota, no? Aquesta... No et distreu de... Molt bé. Sí, exacte. Els detalls no et distreuen. És tota l'emoció i el sentiment interior que sempre ens vol anar transmetent al llarg del text. Fixa't tu, quin dolor per això, no? Mira, aquí què diu? Diu, un cop a l'escola m'amago al fons de la classe. Tant de bo que no em facin parlar. Quan el mestre em pregunta alguna cosa, tots els companys es giren per mirar-me. Sí, exacte. I acompanyat per aquesta imatge com que es vol diluir en l'entorn i ser invisible, pràcticament. Fixa't. Sí, aquí, en aquesta imatge, tot és el nus que se li fan les paraules dins la boca. I com se li entortolliga tot i aquesta boca tancada que no pot deixar sortir cap so. Realment és una dificultat que fa patir molt el qui té aquest trastorn. És un trastorn que afecta a un 2-3% de la població i majoritàriament a homes. De cada 3 homes, una dona. I, clar, té la doble vessant de ser, té la dificultat pròpia, motora, però, clar, al mateix temps crea un patiment psicològic bastant important. I clar, i tots sabem què passa quan ets nen i clar, i com està tot muntat socialment perquè t'expressis a través de la parla i com quan surt algun encallament o alguna cosa, els nens doncs de seguida riuen i de seguida... Clar, hi ha aquesta primera crueltat de que no hi ha filtre ni hi ha prou empatia i realment és una cosa que es pateix molt perquè, clar, la intel·ligència hi és, les paraules al seu cervell hi són, però hi ha aquesta... L'origen encara no se sap prou clar. Té una etiologia neurològica, però també motora, i sembla que és com una mena de desfasament entre la formulació de les paraules i la seva traducció en moviments. Llavors es va creant com tota una tensió física que encara dificulta més tot això. I és quan hi ha aquests gestos exagerats, aquestes vocalitzacions tan brusques, i sí que és una dificultat que es pot anar alleugerint i diguem que fent-se amb ella i corregint,
Però i és per tota la vida, I és per tota la vida. Un pot anar agafant estratègies, calmant els nervis i sobretot el que parla el llibre, acceptar-la. Acceptar que quan tu tens un dia de tranquil·litat i has descansat i el teu entorn és confiable, allò fluirà molt bé, però de vegades quan estàs davant de desconeguts o has de parlar en públic o tens un micròfon al davant, pot ser que alguna paraula se t'encalli. O sigui, també és un llibre, al parlar de l'acceptació no fa falta que només sigui amb aquesta qüestió... No, aquí ens planteja aquesta dificultat de parla, però pot ser amb qualsevol altra cosa. Que requereixi que aprenguem a acceptar-nos a nosaltres mateixos i que no som perfectes. Exacte, i que cadascú de nosaltres és diferent i és bo que sigui així. I tant. Sí. Que bonic, fixa't aquí el paisatge, quan el pare el porta al riu... Sí, ja et dic que hi ha pàgines que pràcticament semblen quadres i al mateix temps que vas entrant amb tota aquesta emoció amb el text, també aquestes escenes també transmeten molt i moltes d'elles et detens a observar-les i també a imbuir-te, no? I a sentir-te dins d'aquesta natura com se senten ells. Per mi és com compartir aquesta estona del pare i el riu i aquesta revelació que té, et fan, tant autor com il·lustrador, et fan entrar en el seu moment íntim, en un moment de la seva intimitat que et sents una mica allà, que estàs fent... violentant a lo millor, Sí. Però realment és molt bonic. Molt bé, es nota que és poeta, Dius, que sí? Sento una tempesta a la panxa. Els ulls se m'omplen de pluja, no? És un llenguatge molt no és una poètic. Manera qualsevol de transmetre els sentiments. Doncs, Montse, que bé, que bonic, Què et sembla per començar? Molt bé, molt bé. Ho trobo que... Oh, que maco. Mira, hi ha pàgines dobles, també. Sí, hi ha una pàgina central doble que encara es desplega amb 2 pàgines més laterals. Sí, és un llibre que val la pena en tots els sentits. Pictòricament i pel que fa al text, doncs també. No té desperdici. Molt bé. Gràcies. Una vegada més hem gaudit dels àlbums il·lustrats, Exactament, doncs esperem que els lectors el puguin fer-se amb ell i gaudir-lo i nosaltres doncs ens retrobem a la propera amb un altre àlbum. Amb un altre àlbum, dins d'un mes més o menys, Molt bé. Montse, adéu. Adéu, fins la propera. Llegim o què?